Tenim també la vicedegana cap d'estudis de grau, la Núria Vila. Tenim a la directora del Centre Universitari de la Visió, la Núria Tomàs. Tots ells parlaran. I jo, que sóc la vicedegana de Relacions Internacionals i Promoció, Mireia Pacheco. També tenim d'estudiants, també tenim representació, la Iman, que per segona vegada ens acompanya, encara que ha tingut alguna dificultat per entrar, però bé, l'escoltarem al final de tot. Jo crec que serà una manera molt propera de que vosaltres pugueu fer preguntes, si voleu, directament a una estudiant. I bé, jo crec que ara ja podem començar. A continuació dono la paraula al degà, Joan Gispets, que ens donarà la benvinguda, ens farà una breu introducció als estudis de grau en òptica i optometria que impartim a la facultat. Endavant, Joan. Molt bé, Mireia, gràcies. Confirma'm que se'm sent bé? Se'm sent perfectament, sí. Perfecte. Doncs la segona cosa que provaré és miraré de compartir la pantalla per veure si podem passar a la presentació. Per tant, m'haureu de dir si també es veu correctament. Ara ja estàs presentant, Joan. Molt bé. I en aquests moments podeu veure la presentació PowerPoint? Encara no. Ara ja s'està obrint, Joan. El que passa que s'ha obert amb aquell mode que surt la següent diapositiva al costat. Saps què vull dir? Vale, doncs aleshores deixem provar de fer una cosa. A veure si ara... Un segon. Ara millor? Ara es veu bé, Joan, sí. Que sapigueu tots els que esteu aquí que hi ha la possibilitat de triar de quina manera esteu veient la presentació. Ho dic perquè si voleu enfocar només la presentació sense que hi hagi ningú més al costat, doncs també ho podeu triar. Endavant, Joan. Perfecte, gràcies, Mireia. Només ara tingueu en compte que jo estic veient la presentació, però no estic veient res més. Per tant, si algú, doncs, si no se'm sent o hi ha qualsevol incidència, Mireia, o tu mateixa o el qui sigui, que obri el micro i m'ho faci saber, d'acord? No pateixis que t'ho direm, Joan. Perfecte. Bé, doncs, molt ràpidament, perquè tampoc no us vull entretenir gaire. Com ha dit la Mireia, bé, jo soc el degà de la facultat, bé, soc professor de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa des de fa uns quants anys i des d'en fa 7. A més, doncs, em correspon ser el degà de la facultat i coordinar l'equip de persones que pren les decisions del dia a dia d'aquesta facultat. És una facultat que ja té uns anys. De fet, va ser la segona de l'estat espanyol. Concretament, va començar a impartir els estudis d'òptica i optometria l'any 1977 i des d'aleshores més de 4.000 titulats i titulades han passat per les nostres aules. Estem situats al campus de Terrassa i és l'únic centre universitari de Catalunya que ofereix els estudis en òptica i optometria. Una de les característiques més importants de la facultat és que intentem basar l'aprenentatge dels futurs professionals amb una component pràctica i de docència en clínica molt important. De fet, més del 40% dels crèdits són de tipus pràctic i, de fet, aquest any, el curs 2020-2021, hem iniciat un nou pla d'estudis que justament el que fa encara és reforçar més aquesta component pràctica dels nostres estudis i ens recolzem moltíssim en el Centre Universitari de la Visió, que és la clínica de salut visual de la nostra facultat. A la imatge podeu veure la fotografia de l'entrada principal del nostre edifici. Què estudiareu si us decidiu finalment per estudiar el grau en òptica i optometria? Doncs, en primer lloc, hauríem de parlar de l'òptica, i l'òptica és la branca de la física que estudia el comportament de la llum, és a dir, què li passa a la llum, com s'origina, és a dir, quines són les fonts de llum, com viatja a través de l'espai o a través dels medis i quins efectes o com es comporta físicament la llum i, per tant, com la podem utilitzar pel que nosaltres treballem, pel nostre àmbit, que és el de la visió. Concretament, quan estudieu, una de les coses que estudiareu en les assignatures que tenen més relació amb la part òptica, que són sobretot al principi de la carrera, és que de tot l'espectre, vosaltres sabeu que la llum és una ona, d'acord? Doncs de tot l'espectre de les ones electromagnètiques que podeu veure en aquesta imatge, a nosaltres ens interessa especialment una petita franja, que és aquesta petita franja d'aquí,
que serien les longituds d'ona que van aproximadament des del 380 fins als 750 nanòmetres, que són les longituds d'ona a les quals la nostra retina és sensible i, per tant, capaç de detectar senyals lluminosos. Per tant, ens centrarem en aquesta part de l'espectre, que és la llum i que és la que realment ens aporta la informació amb la que som capaços de veure els objectes. Quan tinguem una mica clar què és la llum, com es comporta i quines són les lleis de la física que obeeix, doncs passarem o saltarem a la part de l'optometria, que això serà sobretot a partir del segon curs, i seria la ciència que es dedica a l'estudi i al tractament dels problemes visuals que en diem de tipus no mèdic. En el camp de l'atenció dels problemes visuals tenim principalment dos professionals, l'òptic optometrista o el graduat en òptica i optometria i el metge oftalmòleg. El metge oftalmòleg adreça els problemes visuals des d'un punt de vista mèdic i això vol dir utilitzant les eines que fan servir els metges, fàrmacs o cirurgia, i els òptics optometristes tenim unes altres eines o adrecem els problemes visuals de forma complementària amb unes altres eines i, per tant, ens centrem a utilitzar prismes, ulleres, lents de contacte, etc. Quines coses aprendreu en el camp de l'optometria? Coses tan interessants i curioses com aquestes tres que he volgut destacar aquí. Per exemple, que un ull que tingui una llargada només 1 mil·límetre, és a dir, l'ull és com una càmera fotogràfica en la seva forma de funcionar. Representa que el que tenim és unes lents que són el sistema òptic i aquest sistema òptic el que fa és una imatge d'allò que estem mirant damunt de la pel·lícula sensible que seria la retina. Molt bé. Un ull té aproximadament uns 22 mil·límetres de longitud, doncs només que aquest ull creixi una mica més del compte, tan poquet com 1 mil·límetre, doncs ja estaríem parlant d'unes 2 dioptries i mitja de miopia en aquest ull. Una altra cosa que aprendreu és que la retina té milions de cèl·lules receptores de llum que prenen dues formes diferents, de cons o de bastons, que unes són sensibles al color i les altres no són capaces de discriminar el color, però en canvi són les que ens ajuden quan hem de caminar de nit, per exemple, i les condicions d'il·luminació són molt baixes perquè reaccionen amb molt poqueta llum. D'acord? I una altra cosa que potser tampoc no sabeu i que estudiareu i que podeu ajudar a gent que li estigui passant és que hi ha molts estudiants que fracassen acadèmicament perquè resulta que tenen problemes visuals que no ho saben o que no saben com els haurien de tractar. I doncs aquest és un altre front o un altre aspecte en els que els optometristes treballem. Veure quins problemes visuals poden afectar un procés d'aprenentatge i veure de quina manera, a través d'un entrenament visual, d'una reeducació visual, nosaltres podem ajudar aquestes persones. Per tant, el que fa un optometrista és detectar problemes visuals. Els principals problemes visuals amb els que treballem són defectes refractius. Potser alguns de vosaltres, diguem-ne que per càlcul de probabilitat, segur que dels 30 que ens esteu seguint n'hi deu haver uns 8 o 10 que patiu miopia, alguns menys potser teniu hipermetropia i alguns d'aquests potser teniu la miopia o la hipermetropia combinada amb un cert grau d'astigmatisme. Nosaltres, com a professionals, ens dediquem a detectar i a mesurar aquest tipus de problemes visuals i a donar-los una compensació, sigui amb ulleres o sigui amb lents de contacte. Poden haver-hi alteracions de la visió binocular, per exemple, les més habituals o les més evidents o les que potser coneixeu són l'estrabisme, que és aquella persona que desvia un ull, o un ull gandul, que es coneix de forma col·loquial i que de forma tècnica aprendreu que es diu ambliopia. També són problemes que nosaltres detectem i ajudem en el seu tractament. Com us deia abans, problemes d'aprenentatge que tenen a veure amb la visió, o millor dit, problemes de visió que tenen repercussió en el procés d'aprenentatge, alteracions de visió del color, per exemple, en aquest cercle que teniu aquí, si teniu una visió del color normal, hauríeu de veure un número 6, doncs hi ha persones que tenen un problema de visió del color que serien incapaços de veure aquest número i identificar-los com abans millor doncs va bé per ajudar també en el procés d'aprenentatge. I finalment el problema visual que ens acaba afectant a tots si arribem als 45-50 anys és la vista cansada, que en termes tècnics aprendreu que es diu presbiopia i que vol dir que perdem la capacitat d'enfocar els objectes en visió propera i, per tant, necessitem l'ajuda d'algun sistema òptic corrector. I aquest aspecte, evidentment, també ocupa una part molt important de la feina que fem els òptics optometristes.
Per tant, les eines que farem servir, com més o menys he dit fins ara, són ulleres, lents de contacte, entrenament visual, ajudes per baixa visió. Els pacients amb baixa visió són persones que tenen algun tipus de patologia que amb unes ulleres convencionals no poden recuperar una visió que els hi permeti fer vida normal i, per tant, necessiten unes ajudes extres, com aquestes que teniu a la imatge, o també equipaments de protecció individual, que vol dir elements muntats en ulleres que serveixen per fer determinades feines i que són d'una complexitat una mica superior a les ulleres convencionals. Bé, doncs, aquest és un petit resum d'una miqueta quin seria l'enfocament principal si decidiu estudiar el grau en òptica i optometria i quins són els aspectes que com a professionals normalment ens toca adreçar. Bé, fins aquí em sembla que és la part que em corresponia explicar-vos jo per ara. Per tant, donaria la paraula Moltes gràcies, Joan. A la Mireia. Endavant, Mireia. Gràcies. Gràcies a tu. Doncs, ja teniu una petita introducció. Ara el que us vull explicar una miqueta és on som. Potser ja ho sabeu, perquè som l'única facultat d'òptica i optometria de Catalunya i no sé si ho sabeu, però estem al campus de Terrassa, a la ciutat de Terrassa, naturalment. I, una miqueta aquí ja veieu aquestes imatges que teniu. A l'esquerra teniu un plànol de la zona on està situada la facultat i al costat el Centre Universitari de la Visió, que és la nostra clínica, que es veuen en blau en aquest mapa de la ciutat. I això, sapigueu que estem molt a prop del centre de Terrassa, molt a prop del Parc de Vallparadís, amb el seu conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere i tenim dues parades de tren que estan a 10 minuts a peu. Una és la parada dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que es diu Vallparadís Universitat, i l'altra és de la Renfe, que és l'estació del Nord, que també, a més, és una parada que hi ha intercanvi entre el ferrocarril de Generalitat i la Renfe. I totes dues ja dic que estan a 10 minuts caminant de la facultat i del Centre Universitari de la Visió, que estan a tocar. Si ens passes, Joan, a 3-4 minuts d'aquí, on està la facultat, és on està el campus de Terrassa, 3-4 minuts caminant. I aquí en el campus, lògicament, hi teniu altres serveis. Teniu serveis com la biblioteca o com el servei d'esports, etc. És un barri molt tranquil, és un barri amb pisos d'estudiants, hi ha residències, hi ha 2 residències allà. I el servei d'esports, per si us interessa, disposa de gimnàs, també ofereix activitats dirigides, hi ha una pista poliesportiva, l'Etsaiat, i sé que hi ha lligues de bàsquet, de futbol sala, de tenis taula, en fi, hi ha diverses coses, per si us interessa, ja ho anireu descobrint. També hi ha altres activitats, com són la coral del campus i també la colla castellera del campus de Terrassa. La següent, Joan, sisplau. Bé, una miqueta, un cop situats geogràficament a on ens trobem, parlar-vos una miqueta en general dels estudis que ofereix la Facultat d'Òptica i Optometria. A més de la formació de grau, que vosaltres potser és per la que esteu interessats, també volem que sabeu que hi ha altres estudis de postgrau. Per exemple, s'imparteix el màster universitari en optometria i ciències de la visió, que és el que, un cop arribat al nivell de màster, podria permetre-us accedir a estudis de doctorat. Regularment a la facultat s'organitzen estudis de formació continuada per professionals. Som un centre que la veritat és que tenim molta sort perquè tenim molt bona relació amb l'entorn professional i, com ja veureu més endavant, us en parlaré una miqueta més. Tenim la sort de gaudir d'un patronat que inclou el Col·legi d'Òptics Optometristes de Catalunya i altres empreses i fundacions del sector. I, això és una miqueta la foto general, com si diguéssim, de quins estudis. Ara, a continuació, passo la paraula a la vicedegana cap d'estudis, Núria Vila, que us explicarà una miqueta amb més detall aquestes característiques i com s'estructura el pla d'estudis del grau en òptica i optometria. Endavant, Núria.
Gràcies, Mireia. Bé, doncs, com us comentava la Mireia, soc la Núria Vila, cap d'estudis del grau de la facultat, i la meva tasca en aquesta sessió és una mica explicar-vos per sobre els continguts una miqueta del que estudiareu si al final us matriculeu en aquests estudis. Aquesta imatge que teniu ara com ara és de la web de la facultat, que suposo que si heu volgut xafardejar i potinejar una mica, doncs haureu consultat les informacions més genèriques. El que jo us vull, si em canvies la diapositiva, Joan, el que jo us vull explicar és ben bé els continguts, una mica què és el que estudiareu. En primer lloc, comentar-vos el que també us deia el Joan abans, que és un nou pla d'estudis que aquest any que estem ara ha sigut de la primera generació, primers estudiants que s'han matriculat, vosaltres sereu els segons, i la idea d'aquest nou pla d'estudis és que una vegada l'acabeu, doncs, degut al component clínic elevat que tenen aquests estudis, pugueu fer la convalidació amb el diploma europeu d'optometria. Per això el nou pla d'estudis està enfocat aquí. Com qualsevol grau, consta de 240 ECTS, un crèdit són 25 hores de feina de l'estudiant, que no vol dir 25 hores de classe per cada crèdit, nosaltres en fem 10 d'hores presencials i les altres 15 s'entén que són tasques que fa l'estudiant a casa. Els crèdits, aquests 240 crèdits, es distribueixen en assignatures bàsiques, obligatòries, 18 d'optatives, 18 de pràctiques externes que faran tots els estudiants i 6 del treball de fi de grau. Gràcies. Ara sí que entrem en aquesta altra diapositiva en com ho distribuïm tots aquests crèdits en els 4 cursos que composen el grau. Cada curs el dividim en 2 quadrimestres, el que nosaltres diem el quadrimestre de tardor i el quadrimestre de primavera. En el primer curs tenim unes assignatures que més o menys podeu trobar una mica similars, algunes d'elles, al que hagueu fet en el batxillerat, tant si és el científic com si és el tecnològic, segurament la majoria de vosaltres. Doncs hi ha unes matemàtiques, hi ha una química, una física, però són ja, si us hi fixeu, química per les ciències de la visió, matemàtiques per l'òptica i l'optometria. Vull dir, ja van enfocades d'aquella part de les mates que ja sabeu, doncs què necessitem nosaltres per les següents assignatures. I també teniu una òptica física, una òptica visual, materials òptics, i anem concretant una miqueta. Quan arribem al segon curs que teniu aquí a la dreta, doncs tenim unes assignatures que ja són una mica més específiques, una fisiologia, instruments optomètrics, microbiologia de la llàgrima, etc. I el que també us volia destacar d'aquest segon curs són les assignatures que nosaltres en diem preclíniques. Les assignatures preclíniques són aquelles, aquí tenim dues, una al primer quadrimestre del segon i l'altra en el segon quadrimestre, que són procediments i disfuncions, en els quals apreneu tots els exàmens clínics i es tracta que agafeu agilitat i pràctica, tant amb el material com amb les tècniques, que després utilitzareu amb els pacients reals. Podem passar a la següent diapositiva, Joan. Arribem al tercer curs. Aquí ara ja les assignatures ja són més d'especialització. Teniu assignatures com patologia, farmacologia, estadística, dispensació i muntatge d'ulleres i comencem la branca d'assignatures de contactologia. A segon havíem començat assignatures d'optometria, a tercer comencem assignatures de contactologia i seguim amb assignatures també d'optometria. I tenim una optometria geriàtrica, una optometria infantil. Tenim ja això, també una dispensació i muntatge d'ulleres. Són assignatures, ja clar, estem a tercer, ja molt més específiques. Les assignatures clíniques que tenim ja aquí a tercer, si us hi fixeu, hi ha optometria clínica 1 i contactologia clínica 1, són assignatures que ja s'imparteixen, la part pràctica, en el Centre Universitari de la Visió, que és el que us estava comentant abans la Mireia, i són amb pacients reals. Són amb pacients, sempre sota supervisió d'un professor, però són amb pacients reals perquè el CUP, com us explicarà després la Núria Tomàs, té uns convenis amb diferents entitats que ens faciliten pacients perquè nosaltres podem aprendre amb ells. A quart curs, seguim amb assignatures clíniques. La segona part de l'optometria clínica, la segona part de la contactologia clínica, teràpies visuals, pràctiques externes, 18 crèdits que fareu tots vosaltres en empreses,
optatives, 18 crèdits i després el treball de fi de grau. Podem passar, si vols, Joan, a la següent diapositiva. Una mica, després d'haver vist el que serien les diferents assignatures una mica programades, segons el quadrimestre en què s'imparteixen, el que sí que us volíem comentar una mica és quina és la procedència de l'alumnat que van accedir, per exemple, l'any passat en el nostre grau. La majoria, un 70%, procedeixen de la selectivitat. Després tenim un 24% que venen d'un cicle formatiu, principalment del cicle formatiu de grau superior d'òptica d'ullera. Altres, un 6%, i la nota de tall l'any passat va ser molt alta comparada amb el que tenim tradicionalment nosaltres. Habitualment nosaltres tenim una nota de tall entre 5 i 5,5. L'any passat va pujar fins a 7,2. Jo crec que molt afectat pel tema de la Covid i tot el que hi va haver amb els finals dels batxillerats de l'any passat. No crec que aquest any sigui aquesta la nota de tall. El nombre de places d'admissió són 90. I us volia comentar també a la següent diapositiva, Joan, com és la nostra intranet. La UPC té aquesta intranet, que en diem l'Atenea, on cadascun de nosaltres, quan hi accedim, se'ns obren aquests quadradets que cadascun correspon a les assignatures que tenim matriculats. Per exemple, aquí hi tenim l'assignatura de disfuncions, l'assignatura d'infantil, etc. Llavors seria qüestió de cliques en aquesta assignatura i allà se't desplega tota la informació que el professor coordinador de l'assignatura considera que has de disposar. Des del que seria la planificació i el calendari de l'assignatura, els PowerPoints, els PDFs que ell consideri que has de consultar, enllaços a articles, el sistema d'avaluació. També hi teniu un enllaç en el correu electrònic del professor per poder-vos-hi posar en contacte. És a dir, cada assignatura té el seu entorn i tot està allà, en aquesta Atenea d'aquesta assignatura en concret. Tantes assignatures tinguis matriculades, tantes caixetes tindràs a l'Atenea. No sé si hi ha una diapositiva més, si aquesta també l'havia de comentar. Bé, dintre de la UPC, com a acompanyament als diferents col·lectius que es presenten dintre de la UPC, doncs hi tenim l'atenció especial a l'estudiantat amb discapacitat i necessitats educatives especials. És un link que podeu consultar aquí quines particularitats té el Pla d'Inclusió de la UPC. I després tenim també el Pla d'Igualtat de... Comentar-vos també el primer apartat que m'he saltat, el dels convenis de cooperació educativa. Us he comentat que tots els estudiants fareu 18 crèdits de pràctiques externes. Aquestes pràctiques externes estan vinculades a través d'un conveni de cooperació educativa que principalment establim amb les empreses del nostre patronat. No vol dir que sigui exclusiu, però sí que la majoria es vinculen a través d'aquest patronat. I aquí tenim empreses, tant com establiments d'òptica, com centres de salut, tota una diversitat de diferents empreses on vosaltres anireu a fer aquests 18 crèdits de pràctiques externes abans d'acabar la pràctica, evidentment, per estar més preparats de cara a la vostra formació. I crec que fins aquí era el meu pla. Exacte, Núria. Moltíssimes gràcies per totes les explicacions. Bé, i ara explicar-vos una miqueta quines sortides professionals té aquesta carrera. El degà ja ens ha fet 5 cèntims de quines opcions, però bé, una miqueta amb més detall perquè tingueu una miqueta més d'idea. Com a optometristes, la vostra feina consistirà sobretot en fer exàmens visuals, la majoria de vegades, assessorar sobre problemes visuals, prescriure, adaptar ulleres, lents de contacte, tot això. Sempre serà la base de la vostra feina en la majoria de casos. Algunes vegades haureu de derivar pacients a metges o oftalmòlegs o altres optometristes més especialistes en una àrea que vosaltres. I la majoria d'aquestes activitats comporten l'ús d'equipaments molt especialitzats. Evidentment,
aquest equipament i totes aquestes especialitzacions són coses que de vegades es poden fins i tot arribar a estudiar més enllà en els màsters que venen després del grau. La majoria d'optometristes treballen amb el que nosaltres anomenem establiments d'òptica, és a dir, una òptica que podeu trobar al carrer, o bé en l'àmbit clínic hospitalari dins d'equips multidisciplinars, amb oftalmòlegs sobretot, i altres sortides professionals que també n'hi ha és treballar a la indústria, sobretot a la indústria de l'òptica, òptico-farmacèutica, treballar amb empreses de lents oftàlmiques, treballar amb empreses de lents de contacte, d'instruments òptics, d'equipament de diagnòstic oftalmològic, com a part d'un servei professional d'aquella empresa, per exemple. I després també a l'àmbit acadèmic també es podria treballar, si es segueix, per exemple, la via del doctorat, es pot treballar en docència i en recerca també. Tot això seria una miqueta una imatge general de totes les sortides professionals que podria tenir un òptic optometrista. Jo el que us puc assegurar és que si teniu iniciativa i esteu motivats, no us avorrireu amb aquesta professió un cop hagueu acabat. Si teniu vocació en la branca sanitària, és una professió fascinant. Treballar com a professional en el camp de l'optometria significa que mai no deixes d'aprendre, la formació continuada és una part molt important. I, ja res més, ara ja dono la paraula a la directora del Centre Universitari de la Visió, que és la clínica de la facultat, i ara ja veureu, no ho he dit abans, quan estàvem en el mapa, la clínica està al costat de la facultat. I aquesta instal·lació ens permet oferir als nostres estudiants una experiència que necessiten per arribar al nivell que necessiten com a professionals sanitaris. Núria Tomàs, endavant, sisplau. Hola, gràcies, Mireia. Bé, com ha dit la Mireia, soc la directora del Centre Universitari de la Visió, també soc professora de la facultat i us explicaré una mica en què consisteix aquest centre. Ara mateix tenim 11 gabinets dedicats a l'atenció visual, més o menys amb l'aspecte d'aquest que veieu aquí, una sala de teràpia visual i una sala de baixa visió. Bé, quan arribeu als últims cursos començareu a fer pràctiques aquí en el Centre Universitari de la Visió amb pacients reals. Una de les coses que ens caracteritza és que centrem la docència que fem aquí amb l'aprenentatge-servei. No sé si en l'institut heu fet alguna cosa d'aprenentatge-servei, però la idea és això, aprendre mentre fas un servei a la societat. I, sobretot, posat en un context real i en el mateix dia a dia, o potser fins i tot una mica més complicat que el que us podeu trobar amb una òptica convencional. Bàsicament, el que fem és tenim conveni amb una 60 d'ajuntaments i entitats del tercer sector que ens deriven pacients dels serveis socials que no es poden permetre pagar unes ulleres, ens els envien, els estudiants els hi fan la revisió, sempre supervisats pel professorat, i si necessiten ulleres, que quan venen normalment en necessiten, doncs se'ls hi proporciona aquestes ulleres. D'acord? Evidentment, tot això té uns costos i té una infraestructura que va més enllà del dia a dia de la universitat i, afortunadament, tenim la col·laboració d'una sèrie d'empreses del sector que ens donen material perquè puguem proporcionar aquestes ulleres. Si passes a la següent transparència, Joan. Aquí teniu unes quantes xifres d'això de què us estic parlant. Atenem aproximadament uns 2.000 pacients a l'any de serveis socials i gairebé 2.000 més amb altres coses, o 1.500 més amb altres coses. En els últims anys hem atès 20.000 pacients en serveis socials i estan implicats cada any un centenar d'estudiants i uns 20 professors o professores. Les donacions d'aquestes empreses són xifres importants, vull dir, ens donen material per uns 130.000 euros
I diguem que és un projecte en què tothom hi guanya. Hi guanya el pacient, evidentment, perquè si no, d'una altra manera no podria obtenir aquestes ulleres. Hi guanyen els ajuntaments i els serveis socials perquè poden donar un servei als seus usuaris. Hi guanyen els estudiants, evidentment, jo crec que són els que més hi guanyen perquè tenen una base de pacients per poder practicar que d'altra manera seria molt, molt difícil, i guanya la universitat perquè podem donar aquest servei. A banda del que és aquest aprenentatge-servei i la part docent, en el CUP també s'hi fa una tasca d'especialització, o sigui, una tasca de serveis d'optometria especialitzats, el que és la baixa visió, contactologia especialitzada, teràpia visual. Doncs tenim uns quants professionals que ens donen suport en aquests serveis. També els estudiants tenen l'oportunitat d'estar acompanyant aquests professionals i d'aquesta manera també, el que volia dir, que una vegada s'ha acabat la carrera també es pot fer consultes o preguntes o això en aquests professionals especialitzats per consultar casos complicats que es puguin trobar en el dia a dia una vegada s'ha acabat la carrera. També aprofitem, al CUP aprofitem els pacients per tot, perquè hi ha la part de docència i també hi ha una part de recerca. En el CUP es fan projectes de recerca, que a vegades es fan proves d'instruments que s'estan desenvolupant, llavors els pacients proven aquests instruments, o amb dades que anem tenint dels pacients es van fent recerques diverses que poden... N'hi ha algunes que són molt interessants. No sé si per aquí hi ha algú de Terrassa, però aquesta setmana mateix en el Diari de Terrassa va sortir un article bastant extens explicant alguns dels projectes que estem treballant avui a dia. Vull dir que, casualitat que ha sigut ben bé aquesta setmana. Si passes a la següent, i a banda de la tasca social que fem lligada amb la docència, tenim també col·laboració amb diverses entitats del tercer sector que treballen en base de voluntariat, que són aquestes tres que tenim aquí, en què col·laborem molt estretament i oferim la possibilitat als estudiants de que vagin a fer de voluntaris en aquestes organitzacions. Cadascuna té el seu tipus de projecte diferent, però les hores de voluntariat que es fan també es compten com a hores amb alguns crèdits aquests que us ha explicat la Núria Vila, la cap d'estudis. Una part d'aquests crèdits poden ser fetes a través de voluntariat, perquè són voluntariats i són tasques que es fan que estan molt relacionades amb la professió i és una manera de practicar el que s'ha estat fent al llarg de la carrera, o hi ha alguns que es pot començar ja des de primer i així tens l'oportunitat d'anar veient com van les coses en el món professional. D'acord? Doncs per part meva crec que no hi ha res més. Moltes gràcies, Núria. Doncs bé, després de les explicacions que ens ha donat la directora del Centre Universitari de la Visió, podeu veure que tenim una joia amb aquesta clínica perquè ens permet donar un valor afegit als estudis del grau en òptica i optometria. Bé, ara aquí només molt breument us volia presentar si després del grau hi ha algú que està interessat en seguir els estudis, doncs hi ha la possibilitat de fer el màster en optometria i ciències de la visió, que dura un any, tot i que es pot fer per la via més lenta si algú està treballant o el que sigui. I aquest màster permet ampliar competències professionals i ajuda en especialització en diverses àrees i, naturalment, dona la possibilitat d'accedir a estudis de doctorat després d'això. Seguim amb la següent. I, a continuació, has passat, Joan? Sí, he passat. Sí, no ho veia jo. Molt bé, doncs alguns estudiants, Déu-n'hi-do, bastants, tenen molt d'interès en fer una mobilitat.
això que segurament heu sentit a parlar, que es diu la mobilitat Erasmus, oi? Generalment això es fa a tercer curs i sovint se'n van a diferents universitats europees amb qui tenim acords de col·laboració. Doncs, entre elles, per exemple, a Itàlia n'hi ha dues, a Finlàndia, a Txèquia, a Alemanya, si parles alemany, a Portugal també. Malauradament hem perdut el Regne Unit perquè amb el Brexit han sortit del programa Erasmus. Però bé, totes aquestes escoles o facultats amb qui tenim acords de col·laboració, doncs és una possibilitat per anar a fer normalment un quadrimestre, tot i que es pot marxar dos, però normalment és un quadrimestre, i es demana una beca Erasmus i, prèviament amb un acord acadèmic intern que nosaltres acceptem i tal, doncs aquesta persona que se'n va anar allà i fa unes assignatures que convalidem pels crèdits pactats i aprovats aquí, prèviament. Em sembla que si pots passar, Joan, la següent. Dit això, m'agradaria que fóssiu conscients de la sort que tenim en aquesta carrera perquè hi ha una alta inserció laboral, molt alta. I, per exemple, si busqueu a Google les 10 carreres con mayor inserción laboral, per exemple, trobareu que a finals del 2019 ja sortia que el grau en òptica i optometria és la segona després de medicina, a nivell de tot l'estat espanyol. I, doncs, per exemple, ara l'altre dia que analitzàvem les dades de l'enquesta que fa la pròpia UPC d'inserció laboral d'aquest curs que acaba de començar, o dels que es van graduar a l'estiu passat, doncs el 84% va trigar menys d'un mes després d'acabar la carrera a trobar la primera feina, després de titular-se. De fet, molts, bastants, tenen ofertes de treball a temps parcial, cap de setmana o el que sigui, abans d'acabar la carrera. Un 81% tenia un contracte fixe indefinit amb una jornada laboral a temps complet, d'aquests que van acabar l'estiu passat. I en quant a la seva satisfacció en relació amb la feina en la que estaven treballant, i amb una valoració entre l'1 i el 7, la mitjana de satisfacció era el 6,1. Un 33% donava un 7 i un 42% donava un 6, és a dir, una satisfacció molt alta. I el 90% tornaria a triar la mateixa titulació si hagués de tornar a començar i el 87% triarien la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. Per tant, la veritat és que estem contents per la inserció laboral i per la satisfacció dels estudiants que surten de la nostra facultat. Com ja he dit la cap d'estudis, tots els estudiants fan pràctiques en empreses, sobretot vosaltres que començareu en aquest nou pla d'estudis, que ja seria el segon any que s'hi afegeixen estudiants. Tots fareu pràctiques en empreses. Això, evidentment, facilita moltíssim trobar la primera feina i escollir què és el que t'agrada. Per altra banda, també, tal com hem comentat abans ja, em sembla que ho hem comentat per diverses bandes, tenim la sort de gaudir d'un patronat. Si em pots passar, Joan, aquest patronat contribueix moltíssim a millorar la inserció laboral dels nostres estudiants. Aquí, per exemple, esteu veient de la nostra web, un apartat de la nostra web de la facultat que es diu Món Laboral, que està dedicat a les ofertes de treball. I tenim aquesta relació molt positiva i molt exitosa amb el món professional a través del patronat. I aquest patronat, a part que fomenta el desenvolupament professional, també organitza activitats. Per una banda, per contribuir a prestigiar el sector de l'òptica i l'optometria, però per una altra banda també per millorar la inserció laboral dels nostres estudiants. Per exemple, fomenta el desenvolupament de les pràctiques acadèmiques externes, el que nosaltres habitualment ens referim com PAEs, dels estudiants de grau. També organitza una fira d'ocupació. I aquí podeu veure algunes
aquí és on es troben les ofertes laborals en aquesta part de la web. Següent, Joan. A continuació teniu enllaços, alguns enllaços. Jo crec que si ja heu entrat a la web doncs ja deveu haver remenat i deveu haver trobat diferents llocs per mirar, perquè tingueu una idea d'una mostra del que són el calendari acadèmic, els horaris, també on podeu trobar informació sobre beques, sobre preus de carreres universitàries. Bé, aquí ho teniu. I a continuació ja el que m'agradaria és passar la paraula a la delegada dels estudiants, la Iman, que ens ha fet el favor de tornar-se a connectar aquest any també, i perquè ens expliqui una miqueta ella quina ha sigut la seva experiència, en quin curs està, com ha sigut el seu pas per la carrera, per la clínica, quin projecte de treball de final de carrera, etc. Una miqueta perquè ens orientis, perquè per escoltar-te tu, aquests estudiants segurament el que volen és escoltar-te tu més que nosaltres. Endavant, Iman, estàs aquí? Sí, estic aquí. Vale, doncs em presento, em dic Iman i actualment soc estudiant de quart curs del grau, és a dir, estic a l'últim any i estic fent el TFG, el treball de final de grau, i l'estic fent sobre un mètode de teràpia amb filtres òptics per poder millorar la velocitat lectora de nens amb dislèxia. Llavors, encara ja estic començant a programar tot i anirem provant a veure quins resultats obtenim. Doncs, per començar, us vull explicar una miqueta com va ser la meva experiència al començar el que és la vida universitària i, sobretot, com vaig viure jo l'experiència de començar aquest grau d'òptica i optometria. Com ja us han explicat abans, doncs, els primers 2 anys són 2 anys on ens donen estudis bàsics, on ens consoliden amb els coneixements que necessitarem per després passar a la segona etapa del grau, que és tercer i quart, on comencem ja a presentar coses més clíniques i tenir més contacte amb pacients reals, i és com que entrem directament a lo que serà la nostra professió. És a dir, és com que comencem ja a ser conscients de què farem a la vida després d'haver triat aquesta carrera. A mi personalment m'agrada molt perquè des que era petita sempre m'havia agradat molt l'àmbit sanitari i trobava que els ulls era un òrgan que és molt complex i és molt bonic de veure com funciona i com ens permet tenir una bona visió o veure com es treballa. Doncs una part és aquesta, és a dir, del que és l'estudi i del que és la carrera, però en els estudiants també hi ha una altra part representant de la vida universitària, que si el Joan passa, us presentaré el que és la delegació d'estudiants, que és un grup d'estudiants que representen cada curs, és a dir, són els delegats, per dir-ho, com coneixem també a l'institut que tenim delegats de classe, doncs a la universitat també. I els delegats el que fan és donar participació i representació dels estudiants davant de tot el govern de la facultat. Avui mateix tenim representants a la Junta de la Facultat i a la Comissió Permanent on donem la nostra opinió i fem arribar a la resta de la comunitat de la FOT el que pensem, opinem o inclús si fa falta que ajudem nosaltres en alguna cosa, ho fem també. Llavors, qualsevol cosa, inquietud o suggeriments que els estudiants vagin dient al seu delegat, el delegat el que fa és parlar-ho amb la resta de delegació i ho transmetim a qui faci falta per poder portar a terme o preguntar o el que sigui el tema. També la nostra delegació forma part del Consell d'Estudiantat de tota la UPC, que és un consell on es reuneixen totes les delegacions de cada una de les facultats de la UPC per tal de portar temes conjunts o tràmits o fins i tot activitats o formacions per tal de mantenir com una vida universitària més conjunta. I, finalment, la delegació d'estudiants també organitza la vida universitària.
que per culpa del Covid ara sí que està com una mica així frenada aquesta vida universitària, perquè no podem estar tots a la facultat, no podem fer activitats junts ni res, com teníem programades algunes, però sí que els delegats estem molt pendents a les nostres xarxes socials, que són ara tothom pot comunicar-se i de més per culpa del Covid, i el que anem fent, principalment, utilitzem l'Instagram, perquè és la xarxa social que més s'utilitza avui dia, i per allà anem fent enquestes, preguntes, no sé, algunes vegades ajudem a estudiants de la nostra facultat que tenen pàgines de memes i coses d'aquestes, i anem compartint coses, fent vida universitària, adaptant-nos a la situació que tenim ara. També per aquestes xarxes socials, tots els estudiants poden fer preguntes o si tenen algun problema, dir-nos-ho per allà o donar suggeriments o proposar activitats o coses que els interessin. I si torna a passar en Joan, doncs aquí, per exemple, que és la primera planta, la planta principal de la facultat, doncs tenim el pati principal. En aquest pati tenim un accés a una sala que és la sala de delegació, que el que hem fet nosaltres, que és, a diferència de la resta de delegacions d'altres facultats de la UPC, és que l'hem deixat com una sala oberta, una sala polivalent, on tots els estudiants poden anar a agafar la clau i utilitzar-la, no sé, per estar junts entre els amics, dinar o estudiar o fer el que es necessiti. És a dir, és com que l'hem deixat oberta perquè tothom la pugui utilitzar. Torno a dir que, clar, amb la situació del Covid això sí que està una miqueta canviat, però esperem que es vagin arreglant les coses i que puguem tornar mica a mica a fer més vida universitària el que és real. I ja està, si teniu alguna pregunta, doncs aquí em teniu per respondre-la. Moltes gràcies, Iman. Fantàstic. Doncs bé, jo crec que ja us deveu haver fet una miqueta més una idea de com és la vida a la Facultat d'Òptica i Optometria. Esperem que us animeu a venir a la facultat el curs vinent i esperem que si és així, doncs, potser d'aquí 4 anys estarem fent aquesta celebració que veieu aquí, que això és una imatge de l'última graduació que vam poder fer presencial i en directe i tots junts, que és la graduació de la promoció 2015-2019. I a continuació donarem per acabada la presentació. Si vols aturar la gravació, Joan, i donarem pas als dubtes o a les preguntes que pugueu tenir. M'he oblidat abans de comentar que també tenim aquí entre nosaltres, a qui agraïm moltíssim, representants de gestió acadèmica,